I a Felanitx, a partir d'ara, hi haurà 2 plens municipals menys a l'any que en aquesta passada legislatura. L'equip de govern considera que els plens no tenen prou contingut i per això vol reduir-ne el nombre. L'oposició considera la mesura antidemocràtica i critica que a més s'intenti aprovar els sous dels regidors sense un informe de l'interventor. La legislatura a Felanitx ha començat aixecant polsellera. Al ple d'ahir no es varen poder aprovar la remuneració dels regidors pels propers 4 anys. Una errada administrativa i la manca d'un informe d'intervenció demanat pel grup socialista va obligar el batlle i el Toler a suspendre la sessió i l'ajornar fins divendres. També va ser motiu de discussió el nombre de plens a celebrar cada any. L'equip de govern vol que se'n facin cada 2 mesos. Hi ha moltes delegacions de competències que van a comissió de govern i, per tant, a la passada legislatura ens va passar que hi havia molts plenos que eren 8 de continguts. I hi ha unes propostes, ja que a la passada legislatura ens van trobar que hi havia plenaris que no venia l'oposició per falta de temes de reduir el número de plenàries. Des de l'oposició es va reclamar que es mantenguin les 10 sessions actuals. Finalment es va aprovar que en fossin 8. Lleva potestat en els partits de l'oposició per poder formular preguntes, per poder fer mocions i per poder estar al dia. Pensau que si se fa cada 2 mesos, algunes plenàries, les idees o les propostes que se duguin ja hauran passat. Ens passen el rodillo, ells fan el que volen i el control que tenien l'oposició del govern només el tenim dins plenari. Possibilitat de fer propostes dins plenari. Al ple d'ahir també es va aprovar el nou repartiment d'àrees. No hi haurà grans canvis. Rafael Roig continuarà sent l'home fort de l'equip de govern, qui gestionarà Hisenda, Turisme i Policia Local.